Claro, entiendo que Europa como concepto se está homogeneizando. O sea, lo que antes era un territorio que aglutinaba una serie de países, culturas, lenguas, poco a poco está yendo hacia un mismo sentido, se está perdiendo de alguna manera, ¿no? O sea, hay cosas que, o sea, por las reestructuraciones de territorio y por una cultura que se está globalizando y que viene como muy empapada pues de Estados Unidos, o sea, eso repercute en todo, ¿no? Entonces los matices van haciéndose cada vez más invisibles. Y eso se traduce, entre otras cosas, en la desaparición de las lenguas. O sea, y ya no desaparición de lenguas, ¿no? Pero, o sea, no es que desaparezca una lengua. Por ejemplo, en el caso del francés, que es una lengua que es muy fuerte y que no va a desaparecer. Pero sí que cada vez tienes más palabras, ¿no? O sea, se nota el tema de los anglicismos, cada vez va introduciéndose más y normalizándose. O sea, el diccionario recoge palabras que no son de ese idioma o sea, y que son formadas con raíces que no tienen nada que ver con la latina, pero entran y se instalan, ¿no? Y a partir de ahí eso repercute en la construcción del lenguaje, de las ideas, bueno, y de lo demás, ¿no? Capítol 4. València, Europa. València és un poble de pobles, és una ciutat molt prop de l'Horta també, molt plana i planera en el sentit geogràfic però també en el sentit de la gent, que conviu amb una espècie màfia heredada del franquisme i renovada per el govern, diguem, dels últims 20 anys. Però també València és com alegria i és també un lloc de festa popular, etc. València és, diguem, d'alguna manera, una ciutat que ha estat sempre també oberta a la recepció d'altres coses, sobretot per la gent, diguem, més planera, de moltes tradicions i moltes herències que venen des del nord d'Àfrica fins al nord d'Europa, Sud-amèrica, Amèrica, etc. València per a mi és això, un lloc d'explosió, d'efusivitat, un lloc on moltes coses poden haver, un lloc que tenia certa, diguem, canallisme o punkisme que encara, diguem, resisteix, on no sols tot passa per el treball, per l'intercanvi de diners, sinó també per associacions de veïns que encara permaneixen. València és una ciutat sense riu, que té un riu que no passa aigua. Aleshores també crec que és prou metafòric de la ciutat de València. La vida en París y la vida en Valencia son muy distintas. O sea, yo no noté, por ejemplo, la diferencia diferencia de barrio como hay aquí, por ejemplo, no es tan drástica. O sea, de entrada porque a nivel arquitectónico es muy homogéneo París. O sea, lo que es París intramuros, hay una continuidad en las construcciones, ¿no? Entonces no es como aquí que de repente sales del Carmen, cruzas el río y es otra historia, ¿no? O sea, los extremos allí son... O sea, aquí no percibes extremos tan brutales. O sea, sí que hay casos extremos, ¿no? Pero creo que sobre todo el tema del nivel de vida alto, creo que nunca me había relacionado con esas capas. Entiendo que en París también está el tema de una estrategia de cara a un turismo de cierto nivel, de una continuidad del patrimonio, y entonces de una necesidad de una imagen que tiene que ver con una historia
Y aquí, de alguna manera, se ha intentado fomentar, por un lado, una inmobiliaria de vivienda totalmente, pues eso, ¿no?, especulativa de cara a unos gastos bajos. O sea, en todas las clases se ha intentado fomentar ese mercado, ¿no? O sea, la idea era sacar pasta rápido y se ha hecho un poco de forma, no se ha hecho pensando en la comunidad, en la ciudad, en tal, ¿no? Y además se ha intentado crear, o sea, si la marca parisina tiene que ver con algo más histórico, con un tipo de turismo, aquí se ha intentado crear una marca con algo que no existía, ¿no? Y de cara a atraer otro tipo de turismo. Yo creo que el turista que viene a pasar 5 días a Valencia ni siquiera sabe que hay huerta. O sea, de hecho, entiendo que un turista que viene a Valencia ubica más Valencia como ciudad de playa que como ciudad de huerta, cosa que no es cierto. Entonces hay como, o sea, una persona que viene aquí, si es que llegan a entrar al casco histórico, se hacen una visita muy rápida por el mercado, no pasean mucho por el Carmen, porque se quedan en la Plaza de la Virgen, y poco más. Es que claro, hay sitios en los que el reclamo para el turista es: ven a empaparte de la cultura de aquí, de lo que ha pasado, de lo que puedes ver y tal. Aquí el reclamo es: ven a tomar el sol y a beber, barato. Es sol y es paella. Y Ciudad de las Artes. O sea, es la marca Valencia, pero la marca Valencia no es la cultura valenciana. Doncs crec que València en un futur serà com vulguem que siga. És un moment també especial i important per a València perquè té que demostrar d'alguna manera una tradició que ha vingut sent aixina de resistència i de saber fer sense suport institucional i al marge. O sigui, no crec que ara tinguem que apuntar-se tots i totes a sobreviure de les institucions. Entenc que és molt necessari per a molta gent que ha estat treballant molt temps en la precarietat total, però per a mi no crec que la precarietat siga un estat, diguem, transitori mentre es governen el PP i quan governen els que se semblen més a nosaltres tinguem que xupar del bote, sinó que hi ha que veure com coexistir els dos mons per a que les institucions i els governs, diguem, públics col·laboren en el que al carrer es demana, però també per la part del carrer hi ha que fer força, hi ha que fer organització, hi ha que demandar mesures, diguem, que cada vegada ens facin viure una vida millor i menys, d'alguna manera, capitalista. En aquest sentit, crec que hi ha una possible, diguem, via que és prou visible de la gentrificació a nivell cultural, o sigui, de consolidar un munt d'oferta, d'oci, on, diguem, bàsicament la gent que gestiona certs diners vinculats amb certs sponsors, sobretot institucionals o lligats a marques de cervesa o així, i on la gent que genera la cultura d'alguna manera o que aplica el seu treball es veu d'alguna manera menyspreada en el sentit que sempre estem a temps per fer carrera, per fer autogestió i de l'art, etc. Aleshores, si València vol convertir-se en un model d'explotació cultural que dona l'esquena a les tradicions que aquí hi ha, per exemple, que dona l'esquena també a la gent de l'Horta per a fer una espècie de folclorització de l'Horta, museus de l'Horta i el mateix en totes les, diguem, parcel·les de la cultura popular valenciana. Ara fa poc també hi ha una empresa que ven espardenyes de careta a preus molt més alts, de disseny, aleshores hi havia a València un cert saber fer que anava sempre per baix, que convivia en unes institucions mafioses i corruptes, i que ara aquesta distància s'està, diguem, acurtant i la gent, diguem, els emprenedors socials d'alguna manera, que són gent que acaba introduint en el capitalisme coses que abans no hi eren, estan tenint el seu espai, diguem, per desenvolupar-se a la ciutat de València. Al marge d'això, sempre a València, jo crec, hi ha hagut una tradició de resistència bastant forta i bastant deslligada
de lo que passa per la política de dalt. Aleshores, també crec i m'agradaria que això persistirà i existirà també.